Què et sembla? És maca, eh? Em sembla que en una casa tan petita no hi cabran totes les persones que avui han vingut a veure el teatre aquí a la plaça del Pou d'Agramunt. Doncs escolta, que penso que tens raó, eh? Però tinc la solució. Mireu, posem les mans un altre cop així i ara les anem obrint a tot el que donin els braços. Tinc una caseta que és així i així, i el fum del foc a terra surt així. Jo truco a la porta així. Netejo les finestres així. Ara millor, eh? Sí, però a mi aquestes cases tan grans no m'agraden. Ah, no? No. I quines són les cases que t'agraden a tu? Les petites. Oh, però com de petites? De puça! Ui! Això és molt petit! Ah, però és igual, també tinc la solució. Mireu, agafem el dit d'una mà, l'altre dit de l'altra mà, i ara ens ajuntem i ens concentrem per cantar. Jo tinc una caseta que és així i així, i el fum del foc a terra surt així. Jo truco a la porta així. Netejo les finestres així. Molt bé! Ai, Com si fóssiu tossuts saltamartins i estiguéssiu marejats. Xumbala, xumbamba, xumbala, xumbamba. Vaig amunt, oe, vaig Doncs ara que ja la sabem tota, cantem-la de seguit i més ràpid, no? Som-hi! Vinga! En una cabana hi havia un Little Pig que tocava la guitarra. Oe, banjo, xumbala, xumbamba, xumbala, xumbamba. Oe, banjo, I ara, més de pressa. Vinga, vas, Joan! Una cabana hi havia... Ganàpia! Què? Para de jugar, que ara vull menjar. Està bé, està bé. Vaig a menjar garrofes a casa. Garrofes, ui, que bones. Ganàpia, Sí? vine una mica, sisplau. Oh, i tant. Una mica més. Així? Una mica més. Així? Mira'm els ulls. Els ulls. One, Ei! Que m'has espantat. segueix-me. Two, Ah. 2, 3, 4, and 5. Adéu, Ganàpia! Adéu, mainada! Ho veieu? Només pensava en jugar. Mentrestant, el germà mitjà havia sortit a passejar pel bosc i havia anat recollint tot de cartrons, fustes, xapes, plàstics i s'havia fet una cabana tota reciclada. Sí. Mira. Amb una porta de fusta reciclada, una finestra de fusta reciclada, les parets de fusta reciclada, fins i tot una teulada De fusta reciclada. Doncs això. Ai, que... Ui! Hola! Oh, estic molt content, mireu! Ja he acabat la meva cabana, Tota de fusta reciclada, Sí, amb una porta de fusta reciclada, amb una finestra de fusta reciclada, les parets de fusta reciclada, fins i tot una teulada De fusta Ah, que ja ho sabíeu? Doncs bé, ara ja puc anar a jugar, però primer vaig a cridar el meu germà. Germà gran! Ui, ni cas. Oh, ja ho sé, em podríeu ajudar. Au, va, conto 3 i crideu amb mi, va. 1, 2, 3. Germà gran!
ha fet en Xivarri? Ei! Oi! Som nosaltres. Hola, germà mitjà. Hola, germà gran. Mira, ja he acabat la meva cabana. Sí, tota reciclada. Ah, sí? Sí. A veure,